Diuen que ho fa molt bé. Doncs au, què esperes? Més endavant. Més endavant, és que no puc, perquè debilita. El primer campió verge de la història de la boxa! No volies un títol? Hola, Ser Ramona! Te n'has enterat de lo del nebot dels Vaquero? No, què ha passat? És que l'han mort. No sé, a vegades penso que és millor morir així. Hola! No sé com aguantes amb aquestes dues a casa. Per mi les realquilades són sagrades. I per mi? Per combregar-me-les. On te les empasses? Jung! Escolta, Jung, que ta mare t'està buscant! Ai, unes realquiladetes. Ara n'hi ha un de nou. Un de nou què? Cony, un realquilat nou. A casa. Un tipus molt raro. Sembla com si vingués d'un altre planeta. Es passa tot el dia fent preguntes. Es passa tot el dia sense sortir de l'habitació. No. Com que no veniu, venim nosaltres. Sombra de Rebeca, sombra de misterio, eres la cadena de mi cautiverio. No t'animes, Jung? La teva mare no et veurà. És que no sé ballar. Pues vaya par de sosos. Són els meus presoners! Sóc el Llum Serra. Quina putada. Algun dia seré campió d'Espanya i li compraré un abric de pells. Que li compraràs què, aquí? La meva mare, un abric de pells. El meu pare, un cotxe. I tenen criada. Te'n recordaràs de mi, eh? Sí, home, de tu i de tots. Ramona? Adéu!